Memòries del Ter. Bona nit. Avui recuperem el fil del programa de la setmana anterior, de l'anterior programa, en el que vam emetre la primera part de l'audiovisual Cantar al coro, cantar a la fàbrica, producte, com vam explicar, d'un treball de recerca fet al Museu del Ter i coordinat per l'etnomusicòleg Jaume Llats, i que va produir, entre altres coses, a banda de la publicació que ja us vam mostrar la setmana passada, un audiovisual, que també es va incorporar amb un DVD a la publicació, que portava el mateix títol del llibre, Cantar al coro, cantar a la fàbrica, i que recollia bona part de la memòria oral recollida, en aquest cas durant el temps de la recerca, però també materials del grup de recerca folclòrica d'Osona, del qual en Jaume Llats és fundador. Si voleu veure l'audiovisual complet, ho teniu fàcil, només heu d'anar a la web del Nou TV, recuperar el programa de la setmana passada i sumar-li el que estem fent, el que esteu veient en aquests moments. Bé, per parlar una altra vegada d'aquesta segona part de l'audiovisual Cantar al coro, cantar a la fàbrica, ens torna a acompanyar una altra vegada l'etnomusicòleg i director del Museu de la Música de Barcelona, l'amic Jaume Llats. Bona nit. Bona nit, Jaume. A veure, cantar era saber cantar, aquelles persones que sabien cantar eren gent que gaudien en el seu entorn social d'un cert prestigi. Sí, en la societat, que ara li posem l'etiqueta tradicional per entendre'ns, la societat dels segles XIX i gran part del XX a llocs com la comarca d'Osona, saber cantar era imprescindible. Això potser no ens en fem prou càrrec avui en dia, però saber cantar és ser un home, una dona, sobretot els homes, era molt d'actitud masculina, igual que saber ballar, era ser dins el grup social, era tenir un paper, un rol, una presència, i per tant els homes trobar-se a la taverna, com es va veure en el programa precedent, cantant 3, 4, 5, 6 homes junts, era d'alguna manera realitzar-se com a individu i tenir el teu paper de persona dins de la societat, dins del grup social. Per tant, cantar era tan necessari com saber parlar, com saber caminar, o com saber, com el dèiem, saber ballar o saber dur a terme una activitat que socialment s'havia d'assumir per part de cada individu. Molt diferent de com ho vivim avui, segurament. Avui ho hem delegat. Ho hem delegat amb altres. Avui creient-nos un model probablement més burgès, més de qui paga, més d'espectador. Ens canten. Ens canten, paguem o ens connectem per sentir. Però llavors descobrim que de tant en tant ens fa falta expressar-nos. També ens hem d'expressar. I llavors estem a vegades una mica en aquest món una mica incòmode entre una part i l'altra. Molt bé, tornem a l'audiovisual. De les caramelles, les serenates, les cobles, les colles de cantadors, es passa als cors obrers? Conviuen i es creen alhora i en relació. En el món escrit, erudit, en el món informat i documentat, sembla que només han quedat els coros, a les societats corals claverianes, posteriorment els orfeons, etc. Però hem d'entendre que això no hauria ni nascut ni hauria existit sense tenir al voltant una activitat de cantar que era assumida per la gent en situacions més informals. I d'aquí venen els cors humorístics, venen els cors de caramelles, venen les serenates de cantar les noies, a vegades amb una guitarra, un llaüt, una bandúrria pel carrer, i venen aquestes situacions festives de carnestoltes, de fer sàtires, de cantar les 40 en el món de les fàbriques, en el món de la vida personal o en el món del poble. En les imatges que acompanyen l'audiovisual, quan apareixen les colles de músics, o els cors, sobretot el que veiem és imatges d'homes. Són principalment homes. En canvi, la gent veurà l'audiovisual avui i veurà cantar bàsicament a dones, o hi veurà cantar i donar el seu testimoni bàsicament a dones. És paradoxal. Les dones tenien un paper subaltern en... Era una societat on la imatge masculina
d'alguna manera continua avui dia, era la principal i, per tant, els documents, allò que es feia de manera més institucionalitzada, més oficial, sempre eren els homes els que passaven al davant. I la vida pública l'ocupaven molt els homes. Això no vol dir que en una vida menys pública, menys aparent, les dones no tinguessin un paper i aquest paper l'assumissin també amb la seva veu, cantant o fent-se cantar a elles. Ha estat una descoberta, en definitiva, de la recerca, fer emergir aquestes dones que cantaven a la fàbrica, que cantaven en la vida domèstica, però que cantaven també en algunes situacions de festa i de carrer, i que han estat més la memòria col·lectiva que probablement el sector masculí que ho ha abandonat més ràpid. És molt singular. És molt singular, però estem molt contents. Estem contents d'haver-ho trobat. Sí, d'haver-ho trobat i d'haver pogut mostrar que a través de l'oralitat i a través de l'expressió del que veureu al documental, els gestos, les actituds, les mirades d'un sector femení que forçosament han de completar la visió del conjunt social. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Jaume, per acompanyar-nos també en aquesta segona part del programa. Ara us deixem amb l'audiovisual, en aquest cas són 4 píndoles dedicades a les serenates i les sàtires de la Calla de Vic. Em sembla recordar també que teníem un petit apartat sobre els orfeons de Vic, un apartat sobre el cantar a la colònia, en aquest cas a la colònia de Vila-seca, i un apartat sobre la Unió Manlleuenca, el cor de la Unió Manlleuenca i em sembla com és la Copla d'en Serra. Una de les coples humorístiques. I una de les coples humorístiques de les que ens parlava el Jaume i segurament un dels documents més singulars que tenim. Bé, doncs us deixem amb la segona part de Cantar al coro, Cantar a la fàbrica. I el jove xerit, i perquè no es vegin van a Montjuïc. Passejant-se i fent el maco, les butxaques sense un ral, a l'estat no hi ha tabaco, gràcies a la patronal. Els van declarar el locut i tots plegats cap al carrer, qui gemega hi ha rebut, i sempre llenya l'obrer. I de ganes desespera, pot anar a Pont d'Engrat a visitar la caldera d'aquest teatre cremat. Tú eres Conchita, la ilusión mía, tú eres Conchita, mi dulce amor, tú eres la prenda que yo adoraba y deseaba mi corazón. Aquella noche tan silenciosa, tú me juraste quererme a mí, pálida luna nos alumbraba y en tu mirada la luna vi, la luna vi. Llavors, dime dónde están las promesas que hiciste, dime dónde están los falsos juramentos. En deien fer serenates pel sant d'alguna noia, o la festa d'alguna noia, es reunien al vespre i anaven a cantar quan era fosc ja. I la gent, quan sentien que també anaven a fer una serenata, senties que obrien les finestres als balcons, tothom sortia a escoltar-los, i que tocaven, ho dedicaven a una noia, això. No, però també en cantar. Aquí a casa havien vingut pel meu pare a fer serenates. Sí, també, però... Pel sant del meu pare. I llavors jo sé que el meu pare havia comprat una caixa de raïm o una caixa de préssecs, i llavors treien el porró i bevien... Els convidaven com el que tenien. En un banc, aquí al carrer, perquè no hi havia trànsit, el banc que tenim abans a l'entrada, i llavors aquí feien la xerinola, a més de tocar. I el que tenia galetes, una capsa de galetes, un porró de vi dolç, el que podien, però els convidaven d'una cosa o altra. Sí, sí. Cantaven i tocaven, ho feien tot. Però quants eren? Mira, 5. Eren 4 o 5. I a vegades no hi anaven pas tots. Sí, a vegades només eren 2 o 3, depèn si els anava bé o no. No els anava bé, depèn, saps? Cantaven ells dalt i baix, feien tot ells. També no cantaven aquella de... En mi ventana llega una paloma. Aquesta també la cantaven. Trátala con cariño, que es mi persona. Cuéntale mis amores bien de mi vida,
coronala de flores que es cosa mía, ay chiquita que sí, hay que darle tu amor, hay que vente conmigo chinita, a donde vivo yo. Veus en castellà aquesta idea. Ah, sí, en castellà, La cantava aquesta? I tant, i Per tant. això el seu pare li devia dir Paloma Mia. No Per això li devia dir Paloma Mia, perquè aquesta cançó deia Paloma Mia. I també, aquella també cantaven. Rendido, Ah, sí. aquí tienes. Oh, aquesta, la primera. Ui, és molt maca aquesta. Rendido, Era molt aquí maca. tienes. Això Ah. se sentia a la nit Oh, preciós. era maquíssim. Rendido, aquí tienes aquel que tanto te adora. Bella encantadora, la pura verdad. Son tus ojos llenos de ternura, llenos de ternura. Sal, escucha mi fiel desventura, Si tienes otro amante, sal y escúchame un instante. Oiga de mis cantares, bella beldad, bella beldad, bella beldad. Era molt així, molt primitiva. Sí, molt poca cosa. Érem unes taules rodones de màrmol. Saps aquelles taules de màrmol que hi havia en aquell temps? Sí. Aquelles taules de màrmol, 2 o 3 taules, no gaire, no. I feien, que en deien, que anaven a fer ressopó. Només feien pilotilles, cap i pota, peu de porc, i poca cosa més. Això feien, saps? I anaven a fer ressopó, el que tenia cèntims. Jo havia anat a menjar olives. Olives, sí. Que el vermut que es va sap què feia més. Ah, sí. Això era una taverna, tens raó, en deien a Can Mansió. Un cop a la setmana s'hi trobaven, perquè la van assajar allà, Esclar, no anaven pas de seguida sense haver assajat una mica, Al vespre es trobaven allà, la meva mare s'enrabiava perquè a vegades venia tard. El meu pare no feia això. Me'n recordo d'això. Aquest era en Sequà, aquest baixet. Portava peluquín, pobret. Llavors el meu pare, Ramon Molist, Vicente Suela, Suela Gómez, Antoni Olier Buixó i Miquel Galobardes. L'Orfeó Biguetà, que va començar amb el nom de Sant Lluís, i llavors burlant una mica el motu propi, hi va ficar les dones. I com que hi van ficar les dones, totes, no n'hi havia cap d'aquestes pobres desgraciades que sortien amb burra. Totes veieu senyoretes més ben arreglades, oi? I sempre anaven d'en dues en dues, en tres. Però que sortissin a les 11 i algun dia a quarts de 12 i haguessin vist aquell grup, aquelles no eren pepes, aquelles sortien de cantar a l'Orfeó dels anys de l'Orfeó. Jo soc molt deixeble de Sant Miquel Rovira, vaig començar a l'Orfeó, com veureu, l'any 29, el curs aquest. Doncs, quan parlava de Bach i quan parlaven de Mozart, parlaven d'heretges. Vosaltres sabeu, per cert, que eren luterans. I llavors hi havia aquesta pugna que no eren mai addictes d'ells. Ells sempre la mar i l'orgue, la gran orgue, que és la massa total dels instruments musicals, indiscutiblement d'això. Però tot el que no fos Perossi i el seu equip no es coneixia res. Els que cantaven podien pocs obrers, però tots eren de classe mitges, botiguers i aquesta gent. I dones casades n'hi cantaven? Molt poques, potser hi havia alguna. Ara, totes eren solterones i grandetes. Que n'hi havia una que havia sigut monja, que cantava molt bé, per cert. Els del conservatori hi havia classe baixa. Els supervivents que els agradava a cantar amb aquells orfeons venien de la rama del catalanisme.
de la Renaixença. Però com va entrar la dictadura, que va ser el 23, llavors aquests van quedar excluïts. Vam anar a la part de la sotana, i perquè es havien fet concerts dels dos Orfeons i rialta dels partits de futbol, els partidaris d'un i els partidaris dels que sempre tenen la raó. Les sotanes que hi havia que eren infranquejables. Anava jo a la coral, que en dèiem l'Unió Coral, i llavors el dissabte de Glòria anàvem a cantar caramelles a tot el poble. I jo llavors era molt joveneta, era una nena, i anàvem amb nens i nenes que érem de la coral. De les que vam cantar nosaltres quasi no ho recordo, però sí que em recordo que sortien diverses colles. Sortien els sardanistes, sortien els de la coral, sortien els del centre catòlic i potser encara... I la Cobla d'en Serra, que aquell any varen cantar. Ara no fa gaires dies, jo no sé què va passar. A la presó d'aquest poble, 2 homes hi van tancar. Tota la nit van fer guàrdia perquè no se n'escapés cap. Quan els serenos varen ser fora, ja se'ls varen haver escapat. No varen obrir la porta, ni tampoc el forriat. Per una escletxa que hi havia, per allà van haver passat. Conteu si anaven de pressa i no s'estorbaven pas. Varen deixar la pell de l'esquena i l'armilla i el calçat. Això va ser la cançó que varen cantar, que tot el poble els va seguir. Era veritat que havien agafat dos homes que no sé què havien fet i els varen tancar a la presó, i la presó, doncs hi havia una porta que hi devia haver una escletxa. I ells, mira, quan els serenos varen haver marxat, varen obrir aquella porta i varen fugir, i encara els deuen buscar. La Cobla d'en Serra, que eren fills de Manlleu, eren gent ja grans, homes, eren treballadors, no eren de cap coral, únicament sí que tothom sabia qui era la Cobla d'en Serra. Sabien això la gent, però eren, doncs, fills del poble, i els diumenges es reunien i anaven a alguna taverna, que llavors en aquelles èpoques es feia molt, anaven a una taverna i se reunien aquesta colla i cantaven les seves cançons. A la coral, sobretot, hi havia orquestra. Al centre catòlic em sembla que no, només cantaven i prou. Però la coral portava orquestra. Homes, i aquell any que jo us puc explicar que jo hi era, eren homes, nens i nenes. Els nens i nenes fèiem el solo, i llavors hi havia el mestre al mig, que era el que dirigia i el que dava les entrades. A la orilla de un palmar había una joven bella, su boquita es de coral, sus ojitos una estrella. Al pasar le pregunté que tienes trabajo en ella, y me respondió llorando, sola vivo en el palmar. Soy huerfanita, no tengo padre ni madre, ni un amigo que me venga a consolar. Solita paso la vida a la orilla de un palmar, y solita voy y vengo como la
olas del mar. El meu pare també era molt cantador, sabia molt de cantar, però també no va ser mai amb coros ni res. Ell li agradava cantar i prou. I aquesta cançó la tocaven per un gramofon. Ja sabeu què vull dir. Sí, que hi havia aquell altaveu, i una placa, i cantava aquesta. La cantava un home. Però jo llavors era petita i el meu pare li va agradar que l'aprengués. I anava allà en aquell cafè i me la posaven i la vaig aprendre. I la vaig cantar en diversos puestos. La vaig cantar, doncs, a l'Odisson, a Manlleu. La vaig cantar a la Fàrrega dels Suïssos. Llavors la vaig cantar a l'Unió Coral. I llavors a la cooperativa de la plaça, que llavors hi havia la cooperativa, bueno, ara ja és però és molt diferent. I allà també la vaig cantar. Res d'acompanyament, aquesta, res d'acompanyament. Perquè la primera vegada que me la varen fer cantar, en Martínez, que en pau descansa, va sortir en el públic i va dir: ara una nena us cantarà una cançó, però no l'acompanyarà ningú, ni un servidor, amb el piano, perquè com que és molt petita, la sap ella i no la poder no ens vindríem. I vaig cantar a l'orilla d'un palmar. Carlos VII diu que arriba amb un exèrcit de gent, diu que serà el rei d'Espanya i ens tornarà als convents. Diuen que és molt bon home, que té molta religió, ens farà anar a missa per força o ens darà l'Inquisició. Els carlins canten al·luia, ara sí que triomfarem, però som colgats més fondos que no pas cap tió d'infern. 4 capellans fillos prediquen per les trones i diuen que no és bona la nostra llibertat. Bé volen que algun dia el poble s'esvaloti, agafin frare i trona i el fotin a dalt a baix. Era una sàtira que el meu avi cantava, perquè el meu avi va fer la guerra dels carlins. Com que era tot un quadre que dèiem, tot una nau, diguem, de dalt, hi havia aspis i els retorts eren al capdavall, doncs tothom allà, tothom cantava. Qui més podia? Que la meva mare havia treballat als telers i com que hi ha prou fressa, els telers fan molta fressa, doncs es deien les coses amb signos, com un mut, i s'entenien i hasta cantaven i cantaven i s'avenien amb la cançó. Ja veus tu, amb signos, perquè com que no se sentien, amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida. Si em volguessis estimar, ma il·lusió fora complida. Lararà, ja no me'n recordo. Lararà, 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 aquesta ja sempre l'havia cantat amb en Noguera. Sí, aquesta era la meva favorita, i encara ho és, a l'escenari. A l'escenari, i ell tocava el piano des de baix. Des de baix, sí. Posava un vestit. Ai, mira, jo m'havia fet uns vestidets molt macos. I tot de memòria, suposo. Tot, sí, tot de memòria. Sí. I cap micròfon. I que ho sentien tot el teatre, Hasta els de fora deien que em sentien.
Bé, esperem que us hagi agradat el document que us hem presentat avui. Ens tornem a veure en el programa següent. En aquest cas, recuperarem un document de l'any 2007 amb motiu de l'any Rossinyol. Va ser un audiovisual que es va fer amb motiu d'una exposició que vam fer a Manlleu al Museu del Ter, que es va dir Rossinyol torna a Manlleu, i el document que veurem la setmana que ve es titula La petjada de Rossinyol a Manlleu. Molt bona nit i fins la propera.